Soc Javi Sánchez, de l'empresa Sánchez Clima. Som una empresa de climatització, aire condicionat, calefacció, fotovoltaica també, que també s'inclueix en el nostre. I som una empresa que estem a Alzira, estem encara dins del poble, som una empresa de servicis sobretot, i bueno, ens dediquem a tot el que és el món de climatització i ventilació en general. Per a nosaltres, sobretot és el tema de climatització, o sigui, fred i calor per al tema de vivenda, per al tema d'oficines, el tema de grans superfícies, o sigui, el que és climatitzar en general. I cada vegada estem tocant més el que és el tema de l'aerotèrmia, portem ja anys en el tema de lo que és aerotèrmia, s'està introduint prou, pensem que és el futur i bueno, estem prou clavats en el tema d'aerotèrmia. Anem a fer ara 33 anys, l'era de Cristo, portem ja... O sigui que tenim ja una cartera de clients important i bueno, són ja molts anys en el sector. Bueno, jo treballava per una altra empresa, bueno, vaig treballar al principi en diverses empreses i tal, però sempre ha sigut molt desficiós l'estar tancat en una fàbrica o això no m'anava, el treballar per un altre i tindre que agarrar les idees de l'altre, doncs tampoc me convencia. Jo tenia les meves idees i sempre havia pensat això. Damunt vinc d'una família que també, els meus pares també han sigut autònoms, doncs ho he viscut en casa i no vaig tindre por en començar com a autònom i bueno, per això, fa 33 anys vaig començar com a autònom i així estem encara tirant-li. Bueno, evolucionat jo crec que bé, ha sigut un escalat prou gradual. Sí que és de veres que bueno, l'economia al final té molts altibaixos, entonces han viscut de tot. Jo quan vaig començar estàvem en una crisi entonces, el tema de la construcció i això estava prou parat, hi ha una crisi econòmica forta, se va recuperar, vingueren uns anys bons, vingueren anys que no feia gens de calor en estiu, ho passàvem també un poquet mal, després la cosa ha anat canviant, ara està fent molta calor en estiu, hem tingut pandèmia, després han vingut les guerres, o sigui, això és sempre un alt i baix, però bueno, nosaltres hem anat vaig a començar jo soles, bueno, avui som 9 persones, en alguns moments de 12, 14, 15 persones, però bueno, ara portem uns anys estabilitzats i pensem que és el tamany ideal per a nosaltres, per a poder donar un servici personalitzat. Som 10 persones treballant normalment. A veure, el major repte per a mi sempre ha sigut l'estar en les últimes tecnologies i poder donar el màxim de qualitat. O sigui, sempre hem buscat no el competir per preu, sinó el competir per qualitat. Entonces, sempre ens hem preocupat de buscar això, sobretot últimes tecnologies, estar al dia en aquest tema i que la gent quede contenta de lo que és el nostre servici i que quan han muntat una màquina pues que ens quidren ara després de 30 anys per a canviar-la perquè la màquina ja és vella i la té que canviar, però no ens han quidrat perquè han tingut problemes o perquè tal. I això pues te sents orgullós de que el que se va fer en el seu dia se va fer ben fet, no? Però bueno, ens sentim orgullosos d'això. I de que aquests clients se'n recorden de fa 30 anys i diuen, encara tens la botiga en el mateix puesto? Sí, tinc un altre puesto, però encara estem ahí. Ostres, és que la màquina estropea. Pues això te dona orgull, sí. Sí, bueno, nosaltres estem en les redes socials, com totes les empreses, ficant Sánchez Clima avui en dia en Google t'apareix en seguida, i estem en Alzira, en Arzobispo Viz 18. Continuem encara dins del poble, tenim allí un local de 200 metres que per al nostre negoci funciona bé i estem proper de lo que és la gent de peu, diguem. I ens poden localitzar quan vulguin.